El gran Tortell Poltrona. Aquí estic. Aquí està. Com estàs? Bé. Què dius? Oi, Jaume. Aquí buscant aquí. L'Angela Merkel. De moment començarem per aquí, però. Va. Què tal? Vols unes galetes? Vols una mica No, de te? vinc bé. Però, bueno, clar, aquí hi ha de tot, Tu diràs, aquí tenim de tot i bo. Aquí la casa és gran. Jaume Mateu, conegut com a Tortell Poltrona, amb un viso maquillat, que no es perdi. Sí, perquè hem començat a fer coses a València i llavors, esclar, vull dir, això, dona per la dana, que diuen, no? Dona per la dana. Sí, bueno, ja estem fent, sí, hi ha més llocs, hi ha més llocs. Però avui no vinc per això, vinc per altres coses, però jo aprofito per parlar del meu llibre. Entre d'altres, ve per parlar del llibre del Sir Cric, del rock guitar, de seguida en parlem també amb en Jaume Copons i amb la Fortuny. Ara li canviaré el nom i li diré Elisabet. No, Liliana. Això, la Liliana, veus? Que estava aquí, em estava buscant, i que som a la selva, la Liliana, és veritat. Tens raó. Escolta'm, ara parlarem del rock guitar. Com tu fas, però, per tenir sempre aquesta energia, dic, ja si serveix com a consell del Tortell per tenir aquesta força, aquesta capacitat, anar tirant? Perquè la vida és per gaudir-la i llavors a pesar de totes les adversitats que avui aquí esperant aquí per vindre aquí ni vist ni sentit moltes i no unes quantes, hi ha una cosa que és la nostra capacitat de poder tindre aquests instants de consciència que n'hi diem vida i la qual l'has de fruir perquè no deixem de ser això, unes personetes que hem sortit d'aquí sense que ningú ens demanés permís, però ja aquí estem i doncs per tant sí, riure, jo crec que riure és una gran cosa i a més una eina de construcció massiva. I aquesta feina, no de destrucció sinó de construcció. Sí. Aquesta feina és una feina que no la pots deixar, com dius, bueno, vinga, ja tinc no sé quants anys, em jubilo, tu no pots jubilar mai. No, clar, un pallasso no ha treballat mai, sempre ha estat... No, sí que has treballat. Bueno, ha treballat, sí, llevar-se d'hora, avui m'he llevat molt d'hora, perquè he anat a acompanyar amb una parella que anaven a fer una expedició a Rio Grande do Sul per les inundacions d'allà. Estem també, aquesta tarda he tingut una reunió amb la gent de l'ACNUR per poder planificar-ho de l'any que ve, i després aquesta setmana que ve me'n vaig a Suïssa a fer uns espectacles i després estic al Teatre Romea aquí unes matinals per Nadal. Però sí, jo penso que sí, que a més com menys carmel queda en el pal del xupa-xup, te'l vas mirant i penses, carai, doncs podria ser, què farem amb això? Però burxes molt, perquè, vaja, sempre el Tortell Poltrona sempre l'hem vist, no sé, sobre el terreny, amb Pallassos sense fronteres, no? T'hem vist, en fi, sensibilitzat per qüestions com la guerra d'Ucraïna, la guerra de Gaza, no? La del Sudan. El Sudan del Sud. Sí. Aquesta és molt curiosa, aquesta guerra del Sudan del Sud, sí, perquè normalment, clar, no sabem les coses, no? Per poder fer begudes dolces necessitem alguna cosa que amalgami el sucre. El sucre, per amalgamar-ho, fem servir una cosa que és una cosa que quan de petits la llepàvem, que és la goma aràbiga. La goma aràbiga es produeix a Aràbia, per tant el 70 i pico % de la goma aràbiga que es produeix mundialment es produeix precisament en aquesta regió del Sudan del Sud, que, bueno, les xifres són espectaculars, Aquesta gent porta més morts inclús que el que està passant a la guerra de Gaza, 61.000, deien avui les dades, i per tant quantitat de nens i nenes que estan esperant que anem a riure. Però hi ha guerres que tenen focus, n'hi ha que... N'hi ha que no es veuen, desgraciadament, sí, però tenim la sort de poder viure en un país i en una indreta que és aquí a Europa, al Mediterrani, on tenim moltíssimes coses de recursos i de maneres de poder viure i de fruir de la vida amb alegria. Abans deia el Vient Duran, bé, el mal existeix també, no? Casos de gent que atonyina gent més pobra, no? Gent dolents. Trobes que realment la societat, no sé si cada vegada hi ha més agressivitat, hi ha més intolerància? Bueno, suposo que sí, suposo que som mimètics, i que com som mimètics i a més tenim tant informació i el que més ven són aquestes coses que són tan bèsties, no? Ens anem empaltant d'això, no? Vull dir, el nivell que hi ha en aquests moments de la comunicació i com arriba, sobretot, per exemple, als nens i nenes petits, que estan atonyinats de males notícies i que no els deixem... Els nens que anem a veure no coneixen
la joia de viure i els nostres els atonyirem amb altres coses. Gràcies. Però bo, això és el temps que ens ha tocat viure, com els nostres pares, els meus pares els hi va tocar viure la Guerra Civil o això. Llàstima no s'apliquessin els drets humans que vam declarar l'any 1948 perquè no hi ha cap jurisdicatura que digui què passa si no s'apliquen, perquè si això fos així aniria molt millor. Recordo que tinc un llibre a casa, no d'ara de Trump, sinó de quan es presentava les primeres eleccions, i em sembla que es titula El pallasso de Trump, no? Sí, algú té. Però fa com a... Aquí no t'ofens tu, diríem? Jo penso que el Leo Bassi li ha donat unes quantes lliçons. Perquè té coses de gesticulació i té coses de manera de fer, de provocació. No, però dic amb el sentit de fer servir la paraula pallasso sempre, en aquest sentit de vegades... Bueno, hi ha un llibre que es diu Pallassos i monstres, per exemple, que també, bueno, primer tenia la pell més sensible, ara a mi no em sap greu, el diccionari català diu pallasso, figuratiu masculí, bufó de circ, persona que pel seu mal capteniment només pot ser tinguda en compte com a objecte de divertiment. I cada vegada, això és del Pompeu Fabra, però cada vegada estic més content de tindre aquesta definició. Jo he fet això a la meva vida i puc preguntar als altres i vosaltres què heu fet. La definició. Sí, me la sé perquè m'agrada. Una persona que no pot ser tinguda en compte. Només pot ser tinguda en compte com a objecte de divertiment. Jo penso que sí, que és absolutament, en aquests moments és molt positiu. Una altra de les grans preocupacions d'aquest temps, i també vostres, és la del canvi climàtic. Vosaltres treballeu al mig del bosc del Montseny, no? Sí. I allà hi tens una palmera, que no sé si és de... Sí, vam anar a veure junts. Exacte. No sé si és d'aquell hàbitat o... No, és d'aquell hàbitat. S'hi ha adaptat. Bé, ara el Montseny, a més, com que té 1.700 metres d'alçada, és un gran observatori del canvi climàtic, perquè ara veiem que els arbres que abans vivien en una altitud van pujant tots per poder-se acomodar a les noves èpoques. El que passa, esperem que no se'ls acabi la muntanya. Directament. Escolta, anem cap al sofà, que ja tenim a Copons i Fortuny també, que ens esperen. Què tal, com esteu? Hola. Com estàs, Liliana? Bona tarda. Què tal, Jaume? Benvinguts a la selva i enhorabona, perquè el saludem de resultes d'aquesta novel·la gràfica que és Rock Guitar 2 Circ Creek. És la segona part de les aventures de Rock Guitar i el seu amic inseparable, en Ray, que descobreixen el món del circ, en concret el de la família Creek. Jaume i Liliana, el primer va ser per la companyia elèctrica d'Arma, no? Sí. Ara per la família del Circ Creek. Què us va fer girar l'atenció i l'interès d'en Rock Guitar cap al circ? Va haver-hi una feliç coincidència que quan vam acabar el llibre de la Dharma, amb els editors, la gent de Coma Negra, ens van dir, ara què voleu fer? I saps allò que tots vam coincidir, editors i nosaltres, volem Circ Creek? Però va ser així per ciència infusa No, o ciència perquè us infusa. l'havíeu trobat? Ciència infusa No, no ens total. coneixíem. No. No, nosaltres coneixíem a tu. Ara sí. Ara sí. Ara m'imagino que molt. Ara molt. Nosaltres Bo, ens ho hem passat molt bé. Nosaltres coneixíem en Tortell, la senyoreta Titat, la petita Lu, i ara hem conegut, a més, el Jaume, la Montse, la Luara, i tampoc ens sabem dir què és millor si els uns o els altres. Liliana, però sí que veiem que la Dharma, el Circ Creek, veieu gent que ha marcat la nostra cultura, també, no? Bueno, per nosaltres és emocionant poder explicar històries. Llavors, les històries aquestes que expliquem penso que són importants, tant el Circ Creek com la Dharma. Que hem viscut nosaltres i que volem compartir amb la canalla. Per molts de nosaltres és més important el Circ Creek que Angela Merkel, fins i tot, que ho dèiem abans, no? Sortosament. Sortosament, per sort. El llibre l'hauríeu de fer una mica més gruixut encara, Sí, el del Rock Guitar. Per competir amb l'Angela Merkel. Està bé. En tot cas, us heu hagut d'endinsar? Heu sigut uns membres més de la companyia? Com ha anat això? Tant de bo, ja ens agradaria viure allà. Podríem anar de gira amb ells aquest estiu i no ens van portar, però bueno. Però ha sigut molt divertit. Van començar molt discretament, no? Que vindran uns xicots aquí, però quan arriben ja veus que la cosa no pot anar molt bé. I el que... Aviam, la nostra filosofia és disfrutar, gaudir de la vida i, per tant, el riure i el poder jugar és bàsic. Si et trobes amb algú que, a més és capaç de lo mateix, doncs, esclar, és fantàstic. Han anat apareixent
Jo recordo l'any passat vam fer una prova de la gira que hem fet aquest estiu, van aparèixer llinars de forma discreta, i mica en mica s'han anat fent més presents, fins que al final ha arribat amb el llibre acabat, i quan te'l llegeixes veus que s'han empaltat, no? S'han empaltat de moltes coses, perquè aquí surt hasta el gos, m'entens? O sigui, surten fills, nets i gossos i surt... I les cadires? No surten les cadires? Les cadires no sé si surten. Sí, hi ha un moment que surten que comentem que és un número cèlebre d'en Tordell. Feia. Però allò pesa, eh? Bueno, esclar, però és que el metge em diu que si vull morir caminant, que no vols estar aquí més. Que deixes d'estar a les cadires, no? Sí. Que pesa, aquelles cadires... Ah, sí, mira, aquí ja el tinc. He trobat les cadires aquí en equilibri, no sé si es veurà, perquè la veritat és aquest detall d'aquí, De dalt. que aquí dalt, com totes, feien equilibri i s'aguantaven el nas, eh? No, el nas aquí a la barbeta. A la barbeta. Però per això Al principi surt més. els discos, saps? Els discos de... Sí, de les cervicals van dir prou. Ara sí, ara per girar-te has d'anar fent així. I realment per dibuixar, per narrar, un espai com el Cir Creek, que és tot un espai... Allò és fantàstic, allò és un lloc és fantàstic. increïble. És a dir, és que jo penso que tothom ha de passar un moment o altre pel Cir Creek. És a dir, perquè hi vas i surts millor del que hi has anat. Sí. I aleshores, quan s'ha d'anar al Cir Creek, és que avui em deien, penja no sé què a Twitter, que ara hi ha molt espai perquè ha marxat molta gent. I clar, he posat que si mou al Cir Creek, aneu i ja m'ho direu. És un lloc que surts bé. Després, mentre esperàvem per entrar al programa, no? Desgràcies, malestar, i de cop i volta estar en un lloc que t'expliquen el món d'una altra manera i rius de gust, doncs forçosament va bé. Vèiem abans, les cadires les hem vist aquí sobreimpressionades. Mira, i ara veig el circ històric... Mira el pàjaro aquest. És de tu mateix. Sí. Però, de fet, el circ ja de sempre ha sigut un espai d'imaginació, aquesta idea d'algú que es trasllada per alegrar la resta dels pobles i de ciutats. Sí, nosaltres vam anar allà on podíem veure'ls i és increïble. Vull dir, els nanos surten contentíssims, nosaltres encara més. I la dificultat que tu tenies, bàsicament, era que mentre fem l'Abus i els monstres i el Bitmax i tot això, estem creant un món que no existeix, existeix aquí. Però aquest món sí que existeix, el Cir Creek. És allà. I calia retratar-lo, no? Ara ja som uns dibuixos. Ara ja som dibuixos. Aquella cançó d'Encisa, jo sóc l'home dibuixat. Exacte, l'home estàtic. L'home estàtic. Escolta, fa molts anys que Branda, en Tortell Poltrona, veiem de les teves primeres aparicions aquí a la casa, que faran que... Demà! 3 hores de TV3! 3 hores seré extraordinàriament breu. TV3 inaugurada! Això és el primer que va sortir per TV3, si no m'equivoco. Exacte, sí. Jo em pensava que no estava gravat, sempre dic que no està gravat, això. Doncs hi ha el record. Doncs hi ha el record, si això va ser amb el Jero, que si ho veu, saludem el Jero. A la plaça de la Catedral de Barcelona. A la plaça de la Catedral, a les 7 del matí del dia de Sant Jordi, em sembla que era. L'11 de setembre. L'11 de setembre, que va ser la inauguració de TV3, i és. Em pensava que no existia, mira que dir-lo, tu. Ja valia la pena esperar això per veure-ho. Mercè. Que et portin la cinta, ara. És que crec que l'hem de... Vull que li enviem el vídeo, si està tan content. Va, sí, enviem-el, sí, ara el podem enviar. Farem un pendrive. Escolta'm, jo fa temps que penso que amb el Grasset podem fer un bon duo de clown. No t'ho havia dit, Grasset, però jo crec que he trucat a alguns teatres, el Bartrina de Reus, no cal que truquis. És que ja està fet. Jo vaig inaugurar els lavabos del Bartrina. Goita, escolta'm, quins tips, quins consells ens pots donar, així bàsics, per ser bons clowns? Bueno, per ser... Jo penso... Jo tinc molta admiració per tots els que han precedit fent aquesta feina, que són capaços de sortir que al cap de 5 minuts la gent estigui ja pixant-se de riure. Per mi els grans mestres són els nens, que són els que són capaços d'expressar les seves emocions, els seus sentiments, sense cap tipus de vergonya. Cosa que ens passa. Hi ha un moment que ens fem grans i... Quan ens adulterem. L'adulterat és en el moment en què ja tu el que fas és expressar els sentiments que tu vols que els altres entenguin que tu ets. Però a mi m'agrada molt això dels nens, és veritat que poden plorar, com al cap d'un moment estar rient i permetre'ns això. A mi em passa. A mi em força, Doncs mira, no estàs estem en un bon adulterats. punt. I això del nas és imprescindible, nas i nas vermell, perquè tothom vermell. No, Bueno, però hi ha època que ho anava repartint. jo em porto sempre una a la butxaca, sí, sempre. Sí o no? Bueno, perquè estic acostumat a posar-me
una eina, que és aquesta màscara petita, que quan me la poso ja puc començar a fer tonteries. Ostres! Escolta, és un nas viscut aquest, perquè ja no és vermell. És que els vermells no m'agraden. I llavors els porto a la butxaca perquè així es maduren el làtex. El làtex va creixent. Li pots ficar el grasset? Ja sé que és poc higiènic, potser, però és que la imatge... No, però estic a punt de vacunar. A mi m'agradaria molt. Home, ja començo a visionar el que serà el nostre... Però jo tinc una nàpia més grossa que la teva, És meravellós. I ha de parlar d'alguna manera especial? La puça. Bueno, és que no tens més remei que parlar d'una altra manera. O sigui, que són coses que passen. Molt bé, guaita que bé. Doctor, me siento mal, diu, siéntese bien. Siéntese bien, no? Escolta, i algun més? Algun tip més? El dels nens? Els nens és bàsic. Les ganes de jugar és l'altra cosa. No perdre mai les ganes de jugar. Val. I després hi ha una altra cosa, que és pensar que la vida, encara que sigui una merda, pot ser feliç, encara que siguis amb la merda fins al coll. Encara que estiguis amb la merda fins al coll, pots ser feliç. Pot ser feliç, M'agrada sí. molt això. Bueno, i si no, només cal agafar un avió, marxar 2 hores al nord i al sud del Marroc, per exemple. O sigui, estem molt a prop de la merda. O sigui, bueno, al Mediterrani mateix, si te'l mires, sapiguen tota aquesta gent que la ve nedant aquí, perquè no venen nedant perquè els agradi nedar, No, venen nedant perquè no tenen altra manera de poder sobreviure, no? Per tant, tenim la sort de poder estar bé. Mirem amb això, mirem amb els nens. Nas, que veig que et queda molt bé, et compraré el mateix model. Els xinos es posen un paper d'aquests com de fumar, aquí, qualsevol cosa. Sí? Dos papers així a les papelles, així llepats, així. Mira, amb això estalviem, També ja fa l'efecte. I jugar, sobretot jugar. Sempre. I t'hauries de deixar els cabells llargs, perquè veig que aquí hi ha una tendència de cavallera. Sí, estic molt d'acord. Sí, vull dir, si no molt uniforme. Molt uniforme es trobo aquí. Els de l'equip del rock... Bueno, la que tens més sort ets tu, perquè el nostre ja és més blanquinós, per dir-ho així. Escolta, Tortell, moltes gràcies. Gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Enhorabona al Circ Cric per aquest rock guitar, però a més tota aquesta altra faceta que ens explica en Jaume, en Tortell Poltrona, de presència, a més amb aquest Visum, recordem-lo. Sí, que també anem a València. El dia d'avui jo vaig a Paiporta. Cap a Paiporta, en Tortell Poltrona, mirar de dur un somriure a tota aquesta gent que ho ha passat malament i que encara ho està passant malament, i com tantes i tantes altres causes. A veure, vaig a fer el Visum. Enhorabona. Sí, heu d'anar a donació, perquè la gent que es fa el Visum, posa en Busim i hi ha un lloc que posa donacions. I llavors donacions allà et trobaràs el número. Són aquestes xifres més curtes. Sí, i llavors poses allà 1.700... Quants són? 25. 25 euros i mira, encantats de la vida. 725 euros. És senzill, és senzill. Moltes gràcies.